Fins ara existien dos òrgans i el que hem fet és fusionar-los amb un que es denominarà la taula de mobilitat. Dintre del reglament hem fet una mica el que seria la definició com a taula de mobilitat, que seria un òrgan de consulta i participació ciutadana. Les funcions de la taula de mobilitat seran consultives, d'estudi, proposta, assessorament, en vista a col·laboració amb l'Ajuntament. Està constituïda per les institucions i entitats ciutadanes i persones físiques que es relacionen aquí al costat. Hi ha fins a 60 entitats. Hem de dir que aquest llistat és un llistat viu. En aquest llistat no figuren els partits de l'oposició, però és una cosa òbvia que ja hem fet, hem fet una esmena perquè hi figurin, vull dir, perquè ja ho donaven com ho fet, que els partits que estan representats a l'Ajuntament també hi han de ser-hi. L'objecte del reglament és la regulació del règim d'organització i estructuració operativa dels dos òrgans que fins ara existien i que ara s'han funcionat. I bueno, els òrgans de representació serien la presidència, el ple, i es podrà dotar també els òrgans amb la comissió executiva i comissió de treball. Vull entendre del que ha dit abans que el llistat d'entitats és un llistat viu, és a dir, que la incorporació de noves entitats no farà falta un ple que ho aprovi. Ho dic perquè hi ha ajuntaments importants de l'àrea metropolitana que no hi són i estaria bé que hi fossin, o entitats que he sentit que tenien interès en poder presentar la seva candidatura però que no han tingut temps per poder-ho subsanar. Per tant, queda entès que no hi ha un número tancat, sinó que es podrà obrir a tots aquells que ho demanin i tinguin les característiques com per estar a la taula de mobilitat. No? Nosaltres també havíem detectat que un ajuntament tan important com el de Salt no hi era present. Suposàvem que era degut a un error, perquè entenem que entre Salt i Girona hi ha un flux de mobilitat molt important i creiem que és imprescindible que estigui aquest ajuntament, aquest municipi, a dins de la taula de la mobilitat. Això fem el suggeriment de que s'incorpori l'Ajuntament de Salt. Nosaltres, evidentment, votarem a favor d'això, però sí que ens reservarem una mica el dret de fer esmenes quan s'obri el torn de fer esmenes. Celebrar, no? Fa poc, en el ple del mes passat, aprovàvem una moció que parlava de mobilitat, que és presentada pel meu grup municipal, i per tant que ja en el ple del mes d'octubre es porti aquest reglament, nosaltres ho celebrem satisfactòriament, no? Creiem doncs que efectivament s'ha de caminar cap on s'ha de caminar. El que jo sí que demanaria, que és que un cop constituït no triguem molt a convocar-lo, no? Perquè a vegades constituïm però després ens retardem en fer la primera reunió d'aquesta nova taula de mobilitat, que per nosaltres és bàsica a l'hora de la redacció del pla de mobilitat urbana que necessita Girona. Jo una precisió molt petita. Es parla del pla de mobilitat urbana de Girona en el reglament com un PEMU, no? Jo crec que hauríem d'intentar no confondre, perquè PMU ho fem servir per pla de millora urbana normalment, no? I ara aquí també fiquem les mateixes sigles en el pla de mobilitat urbana, per tant hauríem d'intentar o no fiquem les sigles, saps, per no confondre molt, perquè és que coincideix. Jo quan ho he vist, dic, home, ara què hi fem aquí amb un pla de millora, no? Ens referim al pla de mobilitat. A mi també m'havia quedat al principi el dubte de si es podien ampliar altres entitats o no a altres entitats, com deia el portaveu d'Iniciativa. Jo vaig entendre efectivament que aquestes són les que es constaven en els dos òrgans que s'han fusionat i per tant que era un primer llistat i es podrà incorporar tot aquell que ho demani, l'Ajuntament de Salt per descomptat si li interessa i vol, però també altres entitats. I també demanar una cosa, el reglament és molt clar, parla de la comissió executiva, parla de les comissions de treball. Bé, tot això ho haurà d'anomenar el ple d'aquesta nova taula de mobilitat. Jo sí demanar que tampoc ens obsessionem ara a anar reduint cada vegada més el que serà doncs el nucli d'aquesta taula de mobilitat, que no caiguem en l'error de que ens trobem al final amb una comissió executiva que tampoc representi aquesta totalitat de persones, d'associacions o de sensibilitats que tots en aquí estem defensant que volem que representi. En primer lloc, bueno, ens afegim a la petició que han fet els meus antecessors. Estem totalment d'acord amb la creació de la taula de mobilitat, ja com varen exposar també en el ple passat, en la moció que va presentar el grup del Partit Popular. I el que sí que nosaltres demanaríem és que en el reglament afegir, en el sentit que comentava la senyora Veray, que ja que en aquest reglament, tant a la part del ple com en la composició de les comissions, com en les comissions de treball, es parla de la composició, afegir-hi ja un apartat darrere de l'article 7è que parli
sobre la composició de la comissió executiva. I en aquest sentit, demanar també doncs, que hi hagi una representació de cada grup municipal. Únicament reiterar per part en representació del meu grup, i ja s'ha dit per part de la portaveu del Partit Popular, que, doncs, que ja és hora de que això estigués endavant, de que es promogués i que es comencés a treballar en una fita tan important com és el tema de mobilitat de la ciutat de Girona. Senyor Loris, referent al tema del llistat, ho he dit abans, era un llistat obert, no sé si el tràmit després, com que soc novell amb això, no sé si el tràmit després, conforme es vagin incorporant més entitats, s'haurà de comunicar al ple, no ho sé, si és així ho farem o si no, ho tirarem endavant. Referent al senyor Navarro, el que comentava de l'Ajuntament de Salt, evidentment ja vàrem parlar amb l'Ajuntament de Salt i estan interessats, de la mateixa manera que hem parlat amb el de Vilablareix, tot just avui he pogut parlar amb l'alcalde i també està interessat, amb el de Quària i Figura, Sarrià també, vull dir que anirem incorporant perquè entenem que no podem parlar de mobilitat sense tenir en compte l'àrea que ens envolta. La senyora Berai, jo li vaig demanar un mes de pròrroga amb els dos mesos que em proposava, jo hem pogut avançar-lo, penso que era molt important i evidentment si hem corregut una mica per poder tenir presentar la taula de mobilitat és perquè la intenció és convocar-la tant aquest com sigui possible. I referent al que ens comentava la senyora Plana, mirarem això de la composició com ho podem fer-ho, vull dir, no hi ha problema. Molt bé, gràcies, senyor Alcalá. Cal que es voti aquest punt? No, només incidir que per fer-ho és simplement tenir la voluntat de voler incloure aquest punt en el reglament. Jo crec que si ja estem representats la resta de grups municipals en el ple, doncs, es pot plasmar en la comissió executiva. Llavors nosaltres ho votaríem a favor. Gràcies. Sí, gràcies, senyor. Jo diria que és un tema que ja s'ha esmenat, però en tot cas si ho vol aclarir, senyor Alcalá, perquè quedi clar. No, ja està. Jo també vaig dir que els grups tenien que ser-hi. És que eren tan obvi que ho havien deixat, però això... D'acord, insisteixo. Cal que es voti, s'aprova.